Bon dia, nens i nenes. Avui us explicarem el conte de la granja d'en Japet. En Japet és un pagès que viu al peu de les Gavarres. Cada dia el primer que fan despertar-se es renta bé la cara, es posa les botes, es prepara el seu barret i el seu bastó i se'n va a fer un bon esmorzar, que ja ho diuen, que és l'àpat més important del dia. Bon dia, Japet. Bon dia. Com estem? Bé. Esmorzar una mica, però fa forces. I què esmorzaràs avui, Japet? Doncs mira, una mica de pa. Pa fet per la dona. Amb una mica d'all, tomata, de tot de casa, tot de casa. Una mica de fuet i formatge de les meves cabres. Doncs vinga, Japet. Bon profit. Bon profit. En Japet es prepara el seu esmorzar i també beurà una mica de te o de cafè. Japet, què prendràs avui? Cafè o te? Te? Què és això, el te? Ah, doncs cafè. Cafè, cafè. Aquí cafè tota la vida. En Japet ben esmorza i cada dia, quan ha acabat d'esmorzar, decideix treure un animal a passejar. Aquí trauràs avui? Primer la gossa. Vinga, i ara, En Japet agafa la seva gossa i la treu a passejar. A la granja d'en Japet hi trobem molts animals. Cada dia en Japet en treu a una passejar. En Japet juga una estona amb la seva gosseta, li tira la pilota perquè corri i li prepara també el seu esmorzar. Un cop ha tret a la seva gosseta, en Japet no sabem a qui traurà. Diu que hi va treure les vaques. Abans d'ahir va treure les ovelles. Japet! Japet! Hola, sóc aquí! A qui trauràs avui? Avui a les gallines. Doncs vinga, som-hi! Som-hi, una mica blat de moro. A la granja d'en Japet i trobem molts animals. Cada dia en Japet en treu a una passejar. Tites, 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 tites. Cac, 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 carac. Cac, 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 carac. Cac, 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 carac, carac, cac, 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 cac. En Japet ha tret les seves gallines. I em sembla que un cop han menjat, en Japet haurà d'anar a agafar el tractor per anar a llaurar el camp. Adéu, Japet! Ens ha agradat molt veure els teus animals. Fins la propera! A la granja d'en Japet hi trobem molts animals. Cada dia en Japet en treu a una passejar. I ben aviat també podrem anar nosaltres a passejar. I conte contat. Aquest conte s'ha acabat.